carpa i el porró. L'àguila de la Patum, de Berga. Thank you.
Ara farem els balls finals. Se perde re. Thank you.
és aquesta bèstia? Me fa la foto a mi? A veure si sí, però hi ha flash. Ha sortit sí, sí. El flash. I ja se'n van. Ja s'ha acabat.